Després de molts mesos sense poder jugar presencial, avui aquí als Campionats de Catalunya, és el primer dia que podem arribar doncs, a poder competir cara a cara contra tots els companys esportistes. I després de molts mesos d'estar jugant a casa, és una gran satisfacció arribar en aquests moments on podem jugar, competir, compartir totes les estones i vivències que hem tingut amb els esportistes durant aquest confinament. I la veritat és que és un moment molt especial i de retrobament, i no només d'esport. Hi ha jugadors que estan bastant forts aquest any, això i tot la pandèmia que hem patit, però les lligues online que hem pogut jugar i demés han mantingut el nivell dels nostres jugadors. Doncs durant el temps de pandèmia vam trobar un sistema de joc força interessant a nivell de xarxa social i a nivell de plataforma d'internet que ens ha servit per dur a terme les competicions en línia des de casa i que avui aquí als Campionats de Catalunya d'Olot presencials estem utilitzant la mateixa tecnologia, un sistema online que tothom pot veure des de casa, des del seu mòbil, pot anar seguint els quadrants i les competicions. Bueno, en principi ara el que tenim més a la vora serà el setembre, el 3 o 4 de setembre, que tenim la competició a Calella, que tenim la competició internacional que fa la Federació Catalana, i després d'aquí tindrem un campionat internacional, sempre i quan la pandèmia es deixi fer, que serà a Anglaterra, que seran els jugadors que precisament es classifiquin en aquest campionat de Lliga de Catalunya.